Desperta. Junts fem avançar Andorra la Vella i Santa Coloma. Junts ens hem unit per oferir a Andorra una nova manera de fer política basada en la transparència i l'obertura a la ciutadania. Cal que imaginem l'Andorra que volem, l'Andorra del futur del qual tots i totes ens sentim orgullosos de formar-ne part. Els nostres padrins tornaran a tenir unes pensions de jubilació mínimes i incrementarem les prestacions en casos de baixa. Dignificarem les pensions de viduïtat i d'invalidesa. Crearem una assegurança d'atur i un servei d'ocupació juvenil de qualitat. No tots els polítics som iguals. El país necessita un canvi. Amb la teva implicació, fem una Andorra capdavantera. Desperta. Junts fem avançar Andorra. L'1 de març vota PS més Verds, més Iniciativa Ciutadana, més Independents.